i que es diu Trivia Pop. Exacte. Des que vam començar aquesta temporada 2023-2024 hem decidit posar a prova les nostres convidades, òbviament amb preguntes que tenen a veure amb la seva àrea d'expertise, en aquest cas, el cinema de terror. Noé, are you ready? No. No? Sí, sempre. Jo crec que sí. Jo crec que preparada. sí. Sí, et prepares cada setmana, cada dia, de fet, amb els teus guions, no? Sí. Vinga, va, comencem amb la primera pregunta, a veure si saps d'història. Quina va ser la primera pel·lícula de terror nominada a un Òscar? Va ser El Resplandor o va ser El Exorcista? L'Exorcista, perquè El Resplandor és d'abans, és de després. De després de què? De l'Exorcista, no? Per temps. L'Exorcista. L'Exorcista va ser nominada, sí. Doncs vinga, marquem l'Exorcista. És correcte? Quina seguretat. És correcte! Clar que sí! Bé, bé. Escolta, No molt una, bé, no. molt bé. 10 nominacions. Jo sabia que hi havia alguna allà. Molt fort, molt 10 fort. nominacions. Bàsicament l'acadèmia no estaria massa d'acord amb tu, no? No, però l'Exorcista diu... La del nova. 73. La que Sí, s'ha no, fet ara. la Aquesta nova. sí. Aquesta sí. Ja deia jo. Home, sí. A part d'aquestes 10 nominacions, entre elles, millor actriu de repart. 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 De repartiment, De Jordi. repartiment, Patty Blair, la nena posseïda, i, òbviament, també millor llargmetratge. Anem a seguir. Ai. Com creus que s'havia de dir, abans de dir-se com es va acabar dient, la saga Scream? Tenim dues opcions. T'ho dic ja, si vols. Sí, va, sense mirar la pantalla, digue-la. Scary Movie. Ostres, ho tens claríssim. O sigui, entre Scary Movie i Criminal Scream, Scary Movie. Scary Movie. Marquem Scary Movie i... és Scary Movie! Molt bé! Escolta, estaves preocupada, però jo deixaria de preocupar-me. Molt bé, molt bé, molt bé. Clar, suposo que entre l'equip de producció de Scream tenien un futuròleg, una futuròloga, que sabia que acabarien fent la paròdia, no? Potser. Bueno, si et dic la veritat, va ser Harvey Weinstein que va dir que no li agradava Scary Movie i que va triar Scream per la cançó de Michael Jackson i Janet Jackson. Vale. Fíjate tu. Temoncio. Temoncio. Temoncio, by the way. Pregunta número 3. Aquesta és una miqueta de dinàmica diferent. Direm una frase i tu has de dir de quina pel·lícula és. Vale? La primera. Una frase que, a més, ha ressonat fa escassos segons. Quiero jugar a un juego. Vull jugar a un joc. Tenim opcions. Opció número 1. Funny Games. Peliculoncio. Peliculoncio. Opció 2, Sou. O opció 3, La semilla del diablo. A on es diu Quiero jugar a un juego? Soul. Pues escolta, la primera es diu Games, podria ser Quiero jugar a un game. Sí, però no acaben de dir quiero jugar a un juego porque son dos. Llavors marquem Sou. Anem a veure si és Sou. És Sou? És Sou! Amb aquella veu... Està molt bé la justificació que has fet, però és que exacte, la veu... La veu de gravadora. Clar. Tremendo. Vinga, va, aquesta també és molt icònica. Soy tu fan número 1. Ojo que se't desmunta la parada, Albi. Soy tu fan número 1. On es diu aquesta frase? Soy tu fan número 1. A Misery? Es diu a Poltergeist? O es diu a Tiburón? T'imagines que dic tiburón? Bueno, No. escolta, jo podria dir-ho que sóc superfan dels taurons i en tinc un tatuat. No, és Misery, obviously. Misery, anem a veure si és Misery on es pronuncia Tren, Soy tu fan número 1. Correcte, per Escolta, favor. no n'està fallant ninguna, eh? No. Estem comptabilitzant, amigues? Bueno, ja, No, bàsicament et dic que ni una. Espero que sí. Després, per acabar aquesta secció de frases populars del cinema de terror. Está vivo! Está vivo! Aquesta frase... L'has dit que podria ser una col·laboradora de Sálvame. Está vivo! Está vivo! És una frase que surt a Frankenstein? És una frase que surt a 28 dies després? O és una frase que surt a Viven? Pues No. a Frankenstein, al igual que a
la nòvia de Frankenstein que porto jo aquí, She's Alive, tatuat. She's Alive està vivo. Ho És que porta porta la tatuat. xuleta. Clar, tatuada, està aquí! Vull dir, podem passar a la següent perquè, òbviament, és correcte. La Noe ha encertat, porta una carrerilla que no és ni mig normal. De moment no n'has fallat ni una. Mira, o sigui, té temps de riure, menjar crispetes i encertar-les totes. També et dic que això era la pregunta número 3 i has guanyat un punt, no 3. Ah, doncs vaya. Clar, era la pregunta que l'havies de fer completa. Clar. El monopoli de terror. Seràs un poco John Kramer, tu. Continua aquí a l'habitació 910 de BTV. Vinga, va. Pregunta número 4. Quina va ser la pel·lícula de terror o quina ha sigut la pel·lícula de terror que més calarons ha recaptat a taquilla? L'opció número 1 és It, Eso. O l'opció número 2 és El sexto sentido, que en aquest cas se'ns ha escapat i no és aquest It l'opció. Clar, és l'altre It. de 2017. Ja. Però bueno, It o El sexto sentido, no, Igual aquesta... Jo crec que... Clar, El sexto sentido va ser un fenomen. Sí, però It lo petó. Jo crec que penso que és la It d'aquest segle. Doncs és la It d'aquest segle, no? Enhorabona per seguir guanyant. Escolta, fins i tot quan dubta, Jo Sí. passo. Però és que, a més, el fort és que va recaptar més de 700 milions de dòlars. Sí. O sigui, hola, què tal? Jo, amb una 0,0001 part, em conformo. No. 700.300 milions de dòlars. Ah, 700.000 milions? Això és el que posa aquí. Jesucrist. Sembla una bogeria. Jo és que quan hi ha tants M'acabo de zeros ja quedar- no sé... No sabem Ja no comptar. M'acabo de quedar guenyo. Vinga, seguim. Pregunta número 5. Quins d'aquests actors no van començar la seva carrera en una pel·lícula de terror? Jennifer Aniston? Sí o no? Brad Pitt? Sí o no? Julia Roberts? Sí o no? Quins d'aquests actors no va començar la seva carrera en una pel·lícula de terror, Noé? Julia Roberts. I la resposta és incorrecta. Oh! Primer error de la Noé perquè Mira. la resposta és que cap d'ells. Jo he de dir que això és una trampa i, aunque me dé Vale. ràbia que no pares de ganar, escolta, Ja tocava que perdés. Jolín! No. Clar, jo pensava, També és Julia veritat, Roberts va. a terror no em sona. Tu has de saber que la trampa també pot tenir lloc a un plató de televisió. Clar, exacte. No, Seguim. El primer film espanyol de terror. Quin va ser? Una luz en la ventana o Miss Muerte? Ha fet els deures, la Noé, o no ha fet els deures? Tengo sentimientos encontrados. Jo crec que una luz en la ventana, però crec que m'estic equivocant, però sigo con mi commitment. Una luz en la ventana. Doncs enhorabona, perquè és una luz en la ventana. Molt bé, jo ja no sé quantes hi ha portes encertades, després ens faran el recompte des de doncs mira, realització. n'hem fet 6, tenint en compte que les frases comptaven com només una, i n'han encertat 5. Un no parar, un no parar. Seguim. Aquesta em fa especial il·lusió i és que és audiovisual, aquesta prova. Ai, doncs Hauràs deixo les d'identificar de quina pel·lícula són els crits que escoltarem. Vinga, va. Crit número 1. Psicosis. Clar, és que No? jo pensava que no portava Clar, la part final. clar. És psicosis, enhorabona, Noé. Vinga, va, crit número 2. Ah, veieu aquí? Clar. Els violins Clar. no fallen. No. Vinga, va, crit número 2. De qui és aquest crit? A quina pel·lícula surt? Sentim Noé? alguns cops, pots identificar el material. Escolta, Ai! Ai! Juga-te-la. Anava a dir La matanza de Texas. I quina dius al final? Eso es porque no es La matanza de Texas. Potser sí. Però crec que sí que és La matanza de Texas. És de La matança de Texas, aquest crit així com abotrinat, així com de trastero.
no? Com de... Sí, són lloc petit. cops en un material que és més aviat fusta, no? D'on és aquesta... No és de és. No és. Ah! Mira, d'on és? mira de quina Mira, pel·li mira. és, Noé, mira. A ver. Ai! Claro. Clar. Fusta, Sí. destral, Clar. Jack Sí. Nicholson. Sí. La festa està assegurada. No. Seguim. De qui és aquest crit? A quina pel·lícula surt aquest crit? Ui, se'ns ha colat inclús una mica de banda sonora, eh? A veure, si abans ens hem fixat en la fusta, ara no hem identificat algun altre so ambient? Puc escoltar una altra vegada? Vinga, som-hi. Pot? Va, sí que pot. Sembla que estic obsessionada, no?, amb la matança de Texas, però crec que... És de La Matança de Texas aquest crit que acabem d'escoltar a l'habitació 910 de BTV? No. No ho és. No ho és. Ara serà de màrtirs. Fixa't de quina pel·lícula és aquest crit. Veuràs. Ah, tiburón! Sentíem una mica d'aigua... Ah, el meu nòvio estarà molt decebut, ara. A veure, jo proposo un recompte i A veure, acabem hauríem de dir que aquesta pregunta... el Trivia Pop aquí. Aquesta pregunta tenia 3 crits, només n'has encertat un, per tant hem de donar tota la pregunta per errònia, per fallada. Sembla que estic amb la jefa Però bueno, jo crec que les d'estudios. matemàtiques del nostre crit de realització són de notable cap amunt Sí, i ens poden... és un 5 de 7. És un 5 de 7, a veure, ho tenim? És un 5 de 7, per acabar de confirmar. És un 5 de 7? És un 5 de 7, doncs, escolta, Bueno. és més que un aprovat, no? És un notable. Jolín. És un notable alt. Ai, mira. Molt bé. Sempre pots dir que no hi sents molt És d'una que oïda no, i que aquesta soc última... gran i no escolto bé. Bueno, escolta, a qualsevol universitat o a qualsevol treball on es demani un doctorat de pel·lícules de terror... ¡Por favor! ¡Por favor! ¡Esto que no! ¡No! ¡No! Ai, mare, no, prou. No. Hola, amor. Una cosa. Tinc por. Ho hem aconseguit. O sea, qué Ho horror. hem Qué horror. aconseguit, xoca-la. Ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit. Jo pensant, no, està el Lluís que ens ha d'arreglar. No, sisplau, no, que a la meva casa fa molta por sempre. No, marxo, marxo. Perquè té les meves targetes. Noé, moltes gràcies per haver vingut a l'habitació Gràcies a 910 vosaltres. de BTV. Ens endollem amb totes les recomanacions no que puedo estàs fent mirar. aquest cap de setmana. I nosaltres li donem gas a la màquina del temps. Adéu. Ai! A la màquina